La impressió 3D és una tecnologia revolucionària que escurça la distància entre el món virtual i el món físic. Aquest maquinari permet replicar objectes a partir de dissenys generats per ordinador o capturats per escàners 3D. Abans d'iniciar el procés d'impressió, cal dissenyar l'objecte des del nostre dispositiu o descarregar-lo d'algun dels llocs de referència com Thingiverse o MyMinifactor. En aquestes plataformes, els usuaris tenen al seu abast el disseny de models, maquetes, prototips o figures decoratives. Si volem iniciar-nos en el disseny 3D, tenim moltes opcions que ens permeten començar a crear sense ser, ni molt menys, experts en el tema. Els dispositius mòbils també tenen aplicacions de disseny i impressió d'objectes 3D pensades per usuaris que volen experimentar amb les possibilitats d'aquest camp. Si ets un usuari avançat, necessitaràs treballar en programes professionals que requereixen una formació específica. Després de tenir un objecte dissenyat, serà necessari exportar-lo a un format d'arxiu compatible amb el programari de gestió d'impressió. Dissenya el teu primer objecte i endinsa't en el món del 3D.